Podem salvaguardar el que allí no hi hagi cap tipus d'inundació i també en l'acabat després poder d'alguna manera resoldre millor el que és el trànsit de la gent. Jo crec que al final això demostra també la voluntat de dues institucions, de l'Ajuntament i de la Diputació, d'unir esforços, de plantejar objectius comuns, de salvar diferències per a trobar punts d'encontre, i crec que aquesta manera de fer les coses és una manera que a la província de Castelló li està donant uns excel·lents resultats. Y ahora ya. Pero es la única manera.